Durant 4 anys ens han fet creure que vivim en un Ontinyent irreal. Amb un ajuntament que, tot i estar endeutat fins les celles, continua malgastant els diners de tots. Que no ha sabut fer res per ajudar als aturats. Un ajuntament que dona l'esquena a la gent jove, a qui més ho necessita, a qui vol treballar per fer de la nostra ciutat un lloc millor per viure. Governat per les males formes, la prepotència, els enganys i les moltes promeses mai complides. Que a ningú li capia cap dubte que l'Hospital Comarcal es farà en Ontinyent. I així ho dirà demà el president Camps quan vinga a fer el míting central. Ja està bé de ser menyspreats i marginats. Ja està bé de treballar com ho feien en el segle passat. És el moment del canvi, de mirar cap al futur, el futur de la gent que s'esforça per millorar, de la gent competitiva, emprenedora, que sap arribar a acords amb independència de la seva ideologia política. És l'hora d'un nou Ontinyent que mira amb la cara ben alta els nous reptes. Que no baixa el cap front a ningú. Un Ontinyent governat per gent honesta, compromesa, que busca el que realment importa als ciutadans. El canvi és governar amb humilitat i transparència. El canvi és que la Generalitat invertisca en Ontinyent. El canvi és recuperar les nostres serres. El canvi és un nou conservatori. El proper 22 de maig necessitem el teu vot per a que entre tots i totes construïm un nou Ontinyent. Un Ontinyent millor, un Ontinyent transparent, modern, competitiu, un Ontinyent on la teua veu importa. El pròxim 22 de maig vota a Jorge Rodríguez. Junts som més. Junts guanyarem el futur.